Em dic Neus Amat, tinc 28 anys i fa 2 anys vaig marxar a Colòmbia durant 6 mesos. Estava entre cooperar i treballar. Havia de fer unes pràctiques i vaig decidir marxar a fer les pràctiques fent un treball polític. I per fer un treball polític el millor lloc és anar a un lloc que hi ha conflicte armat i Colòmbia, com que parlava en castellà i era tot més fàcil, doncs al final vaig decidir anar allà. Abans de marxar em pensava que em faria molta por estar allà i realment no em va fer tanta por com vaig pensar, però realment sí que et canvia molt com a persona. Jo vaig anar a fer acompanyament internacional, que sobretot en el cas de Sud-amèrica, l'acompanyament internacional es basa en acompanyar a una associació i tu marxes amb ell a fer una ruta, diguéssim, uns quants dies. Ells van a diferents zones a promoure l'associacionisme entre els pagesos i com que això des del govern està prohibit, tu els acompanyes i intentes que els militars no els hi vulnerin els drets humans. Tu, per sobretot, només pots parlar amb agents armats legals, amb els il·legals no hi entres en diàleg perquè si no també pots tenir problemes a nivell legal del país. Després tu acompanyes aquestes persones i durant tot el dia hi ha una persona en concret, sobretot, normalment que has de dormir amb ella i tot, inclús, no et pots desenganxar d'ella perquè sol està amenaçada de mort. Jo tenia seu a Bogotà i allà em pagaven l'allotjament, que normalment m'allotjava a casa d'alguna família, més algun cop havia d'anar canviant de casa, fins que al final van acabar llogant una casa per tots els voluntaris. I el menjar ens el pagàvem nosaltres, anar a càrrec nostre. Després, quan marxàvem a fer acompanyament, perquè els acompanyaments marxaves durant 15 dies al camp amb els pagesos, tot el que eren transports, allotjament i menjar, t'ho pagava l'entitat. En aquest cas, per tant, les despeses són mínimes que tens un cop ets allà. Per molt que t'agradi una entitat, molts cops és necessari informar-te abans de com funciona realment una entitat, no? Perquè és molt diferent el que et diuen a la pàgina web a vegades o el que et venen i després del que realment et trobes quan ets allà. Crec que és bastant important informar-se bé d'on vas. Jo penso que abans de marxar a l'estranger, sobretot en el món de la cooperació, potser primer val més la pena que viatgis, que coneguis altres llocs i que després quan ho tinguis clar marxis a fer cooperació.